Perdoneu, no és aquest, és aquest altre. Acabem d'escoltar l'inici de l'himne del Club Esportiu Europa, obra del soci Robert Vaquero, i que, segurament, tots els que ens esteu escoltant coneixeu. El fragment que heu sentit al principi no és l'himne del club, ni cap versió prèvia d'aquell moment, però podria haver sigut l'himne del centenari. Sí, del centenari. Sabíeu que hi havia una proposta d'himne que, finalment, la directiva va descartar? Un himne que no ha vist mai la llum i que comptades persones han arribat a escoltar. D'aquest himne us oferim uns fragments en exclusiva des del grup d'història Ramon Vergés. Som un club amb il·lusió, històric i agermanat. Corria el mes de febrer de l'any 2005, gairebé 2 anys abans de l'any natural del centenari del club. Moments abans d'una reunió de la junta directiva d'aquell moment, una persona va demanar ser-hi present per fer una proposta al club. Es tractava de Chano Montes, productor musical i autor, entre d'altres, dels himnes del Joventut de Badalona, el Júpiter, Com el nostre és històric del futbol. l'antic himne del Llagostera, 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 endavant! i de moltes altres entitats esportives, la majoria de les composicions marcades per un característic so de picar de mans. Som un club amb il·lusió. En aquella reunió, Montes va treure un reproductor de casset de la seva motxilla i hi va posar una maqueta de proposta d'himne del centenari de l'Europa, i que sonava així. Europa, Europa, endavant! Són de gràcia les arrels que ens mouen a lluitar amb un joc sempre ferm i valent per la història del club que estimem. Un cop escoltada la mostra i abandonant el convidat sorpresa a la sala de juntes i les oficines del club, els directius allà reunits van acordar declinar amablement la proposta musical, fet que es va comunicar al senyor Montes dies després. La proposta no va agradar gens, i és que de músic, boig i poeta tots en tenim una miqueta. El centenari del Club Esportiu Europa no va tenir finalment un himne oficial, però va tenir altres actes que potser rescatarem en algun altre capítol d'història.